En Jonathan està apagant el foc, aquí, pel costat. Ara. Què estàs fent, Jonathan? Ai! Un s'more. Que la Tanit em feia pessigolles. Un què? Un s'more. Un s'more. Yeah. Honey, you want a s'more? És una marranada americana que consta en menjar una nube amb xocolata i un pa. Està molt bo, però és una marranada. La Tanit... Cuidado, hi ha claus en aquesta fusta de la Tanit? No. Així. Mira, aquí està. Tanit, mira. Papà t'ha fet. Vols provar? Algo. Ara, mamà. Ja, sí. Vaya marranada, està bona, per això? Vols altra? Mira, papà. El papà te farà otra. Sembla un cràter, no et pots ni acostar del que crema. Et pots aquí? Nube. O pau. Núvol. Nube. O pau. Després es aguanta aquí. Fort. Ui! Este núvol... Està una mica xurresquimat, no? Sí, no és comestible. No. Però mira, si I la Tena? l'acerques demasiado, mira què passa. La Tena! Hola! Això sí l'acostes massa, molt bé, doncs no l'acostis a les nenes. No volem això. A veure si els veïns es pensaran que s'està cremant la casa o alguna cosa. Sembles un bruixot amb la foguera. Sí. Fent màgia aquí, amb les nubes.